els símptomes. Els equips d'investigació dels hospitals La Fe i Dr. Peset van aprovar un nou medicament per prevenir la malaltia de l'Alzheimer. Ara estan en fase de reclutament i la novetat radica en que han de ser persones sanes sense cap símptoma de la malaltia. Naix de la possibilitat de detectar la malaltia d'Alzheimer en persones que encara no han tingut ningun símptoma, no noten res, però que estan a risc bé per l'edat, fonamentalment, o bé perquè en la seva família n'hi ha alguna persona que l'hagi tingut en anterioritat. La proteïna ameloide allotjada en forma de plaques en el cervell és la que desenvolupa la malaltia de l'Alzheimer. Ara estudien la manera de que no passi això. El tractament en aquesta molècula, que és una molècula que se sap que dràsticament redueix la proteïna ameloide, la producció de proteïna ameloide en el cos. Però la redueix tant com un 95%. Des de la Federació d'Associacions de Familiars de Persones amb Alzheimer creuen que esta investigació podria ser un gran pas endavant. Estem atenent en aquests moments a més de 2.000 persones i tenim l'esperança, d'alguna manera, que d'esta investigació, a priori de que aparega la malaltia, en uns quants anys pugui aparèixer una medicació que siga realment efectiva. Tots els socis que tenim, que són familiars afectats si no estan patint la malaltia, a veure si s'animen. L'assaig clínic durarà 5 anys i els resultats es publicaran dins de 8 anys. Una llarga espera que està plena d'esperança.